S'han encetat les tradicionals festes de moros i cristians d'Alcoi. Enguany està previst que participin vora 11.000 persones, un 10% més que l'any passat gràcies a la participació de les dones. Les previsions són gastar 3.000 quilos de pólvora per al gran dia de les festes. El president de la Generalitat, Ximo Puig, participa a la desfilada dins de la fila de la Capitania Mora, Domingo Míquez, juntament amb l'alcalde d'Alcoi, Antonio Francesc Pérez. Aquesta fila, conjuntament amb els mossàrabs, almogàvers i Chano, ostentaran els càrrecs enguany. Ha estat, de veritat, una experiència magnífica, meravellosa. És viure la festa 100%, estar enmig, participar. La veritat és que molt emocionant i, bueno, jo crec que ojalà tots puguem viure aquesta experiència. Les 28 filaes alcoianes desplegaran el seu meravellós espectacle acompanyades de 7 grups de ball, al voltant de 60 bandes de música, espectaculars boatos i desenes de carrosses i plataformes. La imaginació serà part essencial d'una desfilada que es reinventa any rere any sense perdre cap mica de brillantor.